De la presentació divendres passat a la sala de conferències de la Biblioteca Municipal del llibre Un estiu devastador, del suecà Guillem Cortés. L'obra replega un període tràgic de la història d'Espanya, la Guerra Civil. A partir d'entrevistes personals a homes i dones que visqueren aquell conflicte, Cortés construeix un relat que fa posar els pèls de punta als lectors tants anys després. I és que a les seues pàgines el llibre conta, per exemple, com l'any 1938 i amb la batalla perduda, els més joves, la coneguda com Quinta del Biberó, amb només 17 anys, foren mobilitzats. El caos del front, les arrels del conflicte, la persecució dels sindicalistes i dels conservadors, el desgavell de les tensions acumulades, la singular situació de les dones, la desfeta, l'entrada de l'exèrcit al poble, la devastació criminal del tribunal militar i també tots els silencis els recull este llibre amb una equilibrada combinació de passió narrativa i crònica rigorosa, de personatges vius i arxius esgrogueïts i amb una anàlisi equànime però mai neutral sobre el context social i polític del període més negre i callat de la nostra història. Divendres a Sueca van intervindre en l'acte el propi autor, Guillem Cortés, l'escriptor Xavier Serra i l'editor Vicent Olmos.